Continuem nosaltres, així, i ara ve l'estiuet i bueno, ens omplim de moda, de modes, de, bueno, i ara també se porta molt mares i fills que porten el mateix, però a que no sabien o no han vist una motxilla o un sac, com se diga, o com se vulgui dir en aquest cas, de corxo, de fusta. Pues nosaltres tenim així a Carlos Esquer, que és soci fundador de SAC, i ens va parlar un poquet sobre aquesta nova moda i, bueno, i sobretot aquesta originalitat. No? Què tal, com estem? Bon dia. Bon dia, molt bé. Moltes ganes de parlar sempre del nostre treball. Un treball molt, molt guai, molt curiós, perquè bueno, tenim... Jo vaig a començar per el que m'ha cridat l'atenció, que vale. Te ho he dit des d'un principi, que són el... Són sacs, no? Exacte. Es diu sí. Sac? Sacs. Són motxilles de cordes, el que nosaltres així a València potser haurem dit sac, tal qual, i bueno, li hem canviat la Q per donar un toc diferenciador. Mm-hmm. Mira, jo agafo esta, agafa tu l'altra també, val. Perquè són... des de casa no ho apreciareu, però realment sí que és corxo. O sigui, sí que és corxo. Com estan fetes? És tela de fusta, el que hem utilitzat per a aquests models. Sí que venen amb un interior forrat en loneta, tots aquests teixits que utilitzem són teixits naturals, I bueno, després li hem donat un toc estètic, en aquest cas pues, amb un poc de tela vaquera, i bueno, també treballem en altres materials, però potser en aquesta tela de fusta o de suro és la que més ha destacat o el que millor ha funcionat a la web. Perquè és més original, potser. Sí, trencava un poc en el que estàvem habituats a veure, sobretot en aquest tipus de motxilles. Uh-huh. I costa, bueno, són artesanals? Sí, són handmade, és a dir, estan fetes a mà, una per una, cada una per separat, destinant-li el seu temps a cosir, i estan fetes al GMC, en aquest cas. I això és igual de xica de xica, perquè... Sí, intentem buscar models que siguin... T'ho has pensat molt, eh? Sí, perquè no tots els models, és a dir, n'hi ha alguns que són més atrevits, per exemple, aquestes amb Animal Print, no? En aquest cas en tela de serp blava, i sí que tenim alguns més en leopardo, que tal volta per a xic són una mica atrevits, però... Home, n'hi ha de tot, eh? Sí, jo avui en dia la veritat que hi ha de tot, i jo de fet les he utilitzat, però bueno, sí que en la tònica general els costa més als xics. La majoria intentem que siguin unisex. Estic riguent perquè he trobat lloc per la motxilla per tapar-me. Sí, bé, tenim molt de funcionalitats. Veus? He trobat jo. Veus? Mira que bonico queda. Queda de lo més bé. Bueno, es combinen les botes? O sea, clar que sí, perfecte. Veritat. És perfecte. Després també tenim xocs que se porta molt, anar igual mares-fills o mares-filles, no? O pare i fills, però que en aquest cas depenent del color, no? Sí, ahir hem tret, actualment tenim una col·lecció en el que és roxet més magenta i també amb aigua marina, i el que buscàvem era això, que puguen anar combinats els pares i els fills, però ja no necessàriament pares i fills, sinó que... Tia pues, i neboda. Exacte, tia i neboda, pues, t'arregis i tens un nebodet, un familiar, i ho podem utilitzar per anar això, un poquet combinats. Està ben acabat que no és la tela soles. Era el que nosaltres volíem tindre com a element diferenciador. Sí que era un producte que apareixia en moltes cases, perquè són teles de publicitat, en plàstics, un poquet... mala qualitat, i nosaltres volíem donar-li ixe bo de qualitat, el que estarem forrats per dins. Podràs veure que també tenen per a dos butxaquetes, per a, sí, amb la mesura del mòbil i també per a deixar les claus. Ixe moment en el que sempre deixem alguna cosa al bolso i no ho trobem, pues, bueno, tindre ahí dos butxaquetes que també ens puguen ajudar, i això ha sigut la idea. I corda? També és cotó, és teixit natural, teníem clar que tot volíem que no fos sintètic, i bueno, sí que les tenim en diversos colors. Aquesta que tenim en marinera, la corda seria en blau marino, en aquesta la utilitzem en negre, i el cru, que és el que més utilitzem. Marinera, bueno, estan bé per tot, no? Però la marinera, especialment ara que ve la platja, el temps de platja, no? Per anar a la platja, a la piscina... Sí, la veritat que jo la vaig estrenar la setmana passada perquè farem una visita a la platja,
i va tindre molt d'èxit, no? Ens preguntaven molt per ella, ostres, és diferent, tal... Sí, és la meva empresa, però estem molt contents, la veritat, que la idea que teníem en el cap l'hem sabut plasmar molt bé i estem molt contents amb el resultat. A més, el bo que té és que la part de baix és, no sé si és pell o és cuero, però bueno, que és resistent, vull dir que no passa... Exacte. Se pot expulsar fins a l'arena? Exacte, la idea era un poc ixa, que si la pollem al terra o en l'arena o en qualsevol altra superfície, que soles passar-li una mà o inclús en un drapet, pues, se pot quedar perfecta com si no haguera tocat res. Vaig a preguntar-te l'edat, però no penseu mal, eh? No penseu mal, que no, simplement és per la pregunta que ve després. Quina edat tens? 32. Sí, 32. I ho dic perquè, bueno, són motxilles de cordes que naix de la idea de dos joves, no? Mm-hmm. Tu com a jove que eres, com te naix aquesta idea de dir, pues vaig a crear això? Va ser un poc per observació, o sigui que tant el meu soci, el meu company com jo ens donarem compte que era algo que estaven molt escasses, però que realment no tenia un valor afegit, diríem. S'utilitzava pues, per a publicitat, per anar al gimnàs i gastaves pues, això, el que m'havien donat de regal d'una carrera o d'un concessionari de cotxes o de qualsevol altra Exacte, cosa. Exacte, és veritat. I ahir el que volíem, jolín, i la gent la gasta siguent de publicitat, pues, a lo millor pues, donant-li un toc més modern, més anar a la moda, pues, per què no ho fem? La nostra premissa era tindre qualitat però que no eixirà d'un rango de preu excessiu, perquè al final pues, el públic objectiu ha de ser gent jove, avui en dia la joventut abarca molts anys, moltes edats i al final la idea és que sigui una compra impulsiva, que sigui, bueno, són 13, 15, 20 euros màxim, és accessible. Ah, doncs pues sí, està bé. I estava mirant-te... Clar, vas a la moda, les tendències, i vagis com vagis vestit, te va. Perquè ara mateix tens ixa de suro i te va la roba que portes. Però si agarres la marinera, te quasi, va la roba que portes. Quasi tan bé. La de la serpa tu no te va tan bé. Te va en els colors, però bueno, ja a gustos. Això sí. És el que hem dit, ja a gustos. La idea també era canviar aquesta manera de pensar i de tindre una sola motxilla. Inclús poder tindre dos, tres, i depèn de la roba que puguis portar aquest dia, pues, puedes agafar-ne una o l'altra, potser tens alguna més sèria. Tenim també algun model en pell que tal volta a l'hora d'eixir al carrer o inclús eixir de nit, sobretot també per a xiques, per a xics, vull dir que va més relacionat a lo que tu pugues portar en aquest moment o a l'event que vagis dirigit o si simplement vas a caminar o si sí que vas a fer una cervesa o un cafè amb els amics. Depèn de la situació o la vestimenta pues que puguis tindre accés a una o una altra. Uh-huh. I bueno, ho has dit diverses vegades, però la vostra intenció és crear producte atractiu, còmode i diferencial, que és el que estàvem dient. Correcte. El que soles per una xicoteta quantitat tu tingues accés a diferenciar-te en aquest aspecte, és a dir, aportar algo que està de moda, que a la vista crida l'atenció, que és xulo. Volem estar en aquest... A més, és d'origen natural. Exacte, 100%. Teníem claríssim que volíem que tant les matèries primes com la confecció fora handmade. Ai, el mòbil, no? El que jo sempre dic. És de veres, i ho fiquen en silenci que ho veig jo, però mira, així en espírit, a vegades. No, però el bo també és que són fetes així, en HMSI, en aquest cas, que no venen de fora. No? Exacte. L'empresa ha sorgit des de zero, des del logo, les lletres, la marca, tot ha sorgit per la nostra part i bueno, teníem clar que l'únic que no sabíem fer, que era cosir, ho havíem de buscar pues a casa. Ah, no, doncs t'has d'ensenyar a cosir. Bueno, ho hem d'intentar. Per a saber lo que costa, ho hem d'intentar. Però... Se cusa a mà? Sí, se cusa a mà i de Ostres, manera individual. Ostres, té un feinón, això, una eh? Per una. Sí, sí. Entre buscar la tela que voleu, elegir-la, tallar-la, bueno, i després cosir-la, que està molt ben forrada. Exacte. Per preguntar també, quanta gent n'hi ha treballant cosint a mà?
N'hi ha un parell de persones. Et tens que dir-me, ma mare, la meva sogra... No. Buscarem algú que era professional, per això els acabats estan tan ben fets i la veritat que estem molt contents. Tenim a dues persones, depenent de l'estacionalitat del producte, o si tenim alguna campanya en la qual requerim de més gent o no, doncs ja ho anem coordinant amb elles. I quant costa fer en temps? En temps, una motxilla, un saquet, a mà, estic parlant de mà. És difícil de filtrar perquè normalment quan el taller, o en aquest cas allí es dediquen a tallar, per exemple, solen deixar tallades, doncs imagina't 20 motxilles. Llavors tallem la tela per a 20 motxilles i després, a l'hora de cosir, confeccionem les 20 motxilles. Però podríem estar parlant que necessitaríem entre 40 minuts i una hora quasi per cada una. M'interessa perquè me fa gràcia perquè el director de veres està tan atent que el sent. Sí, que ja anaves a contestar-li. Bona senyal. És que diu que li encanta saber com se fan i més aquestes coses. Una cosa que jo vull destacar i que m'agrada moltíssim d'això que estem veient ara mateixa és que hem tornat un poc a les arrels, és a dir, als inicis. No l'originalitat sols de que siga de corxo, de suro, sinó de cosir-ho a mà, d'estar ben acabat, de donar faena a les persones i no ser màquines que també en tindran, efectivament, perquè si no és per a l'acabat. Sí, sí. Però que bueno que estan les màquines de cosir també de tota la vida, que ma abuela ne té, ma mare ne té, elles cosen, jo no. Però vull dir que m'agrada molt i això és... Que siga fet, primer que res, així, en la nostra província de València, en el GMSI, en la Ribera, i que siga fet a mà, de la forma tradicional, que ja fa molts anys que s'ha perdut. Com a curiositat, el dia que els vaig presentar a la meva tia les motxilles, li vaig dir, mira tia, el que te vaig comentar un poc que era una idea, quan ja la sabrem plasmar, quan li les vaig portar, em va dir, l'abuelita estaria molt orgullosa de tu, perquè ella sempre li agrada molt aquestes coses i ho feia casolà, com ha estat tota la vida per la nostra zona, però estaria molt contenta de que hagués fet això. Doncs és que al final les iaies tenen tanta raó, tanta sabidoria, saben fer tantes coses i així està, que ha sigut el patró de la seva iaia i aquest és el resultat. Moltíssimes gràcies, Carlos, ha sigut un autèntic plaer, de veres, i que a mi m'agraden totes. Ara podem triar. Si no, des de la web... Jo quina me quedaria, me diu el director, doncs és que és complicat perquè aquesta m'agrada moltíssim, aquesta que tinc a la mama. Però clar, també m'agrada el conjunt i també m'agrada molt la marinera. Entonces, és difícil, és complicat elegir una. Si me tinguera que quedar una, bueno, sí, vaig a comprar-la. Però, vaig a comprar-la, a dir que no són cares. Però me seguiré per la primera que agafa, que és, per exemple, la que tinc en la mama, la primera que m'he cridat l'atenció, que era per veure-la i trobar-me-la en Instagram. No sé. Si no pensé molt, és que si pensé molt també m'he decantat per la marinera. Així no és que millor... I això és l'objectiu, que al final pugues dir, doncs me compre dos. Vosaltres hi sabeu, eh? Sí, sí, sí.